Vale, què són les espècies termòfiles? Estem sentint molt a parlar aquests dies. Les espècies termòfiles no són espècies noves, no són espècies que abans no existien. Són espècies que existien al nostre mar i que es pescaven molt de tant en tant o en menys proporció, però que ara, degut a una mica d'aquesta pujada de temperatura i aquests canvis en el clima que estem patint, doncs els veiem amb més proporció. No són espècies invasores, només el cranc blau és l'única espècie que s'ha tingut en compte en aquests últims estudis. Són espècies que ja teníem, és a dir, quan pescàvem sardina ja pescàvem a l'atxa, quan pescàvem verat ja pescàvem vis. Quan anàvem a vegades a pescar també al saito així, ja pescàvem melves, ja pescàvem bàcores, pacoretes. Però resulta que ara, en comptes d'agafar-la una de tant en tant, n'agafem més. Què vol dir això? Doncs que és una oportunitat, és a dir, en comptes de menystenir aquests peixos i pensar doncs el que podem fer és tenir-los en compte pel nostre consum diari de peix de proximitat, perquè són espècies completament bones a nivell nutricional i a nivell de continguts omega-3, especialment aquestes que s'han seleccionat, que ara us les diré, però que a més algunes fins i tot són tamanys bastant grans, vull dir que no és peix petit, i que a més es pot filetejar i pot ser un filet estupendo per fer escabatxat, per fer amb patates, per fer amb marmica taco, i així que, per exemple, els petits i els grans o els que sempre protesten per les espines no protestin pas. I què passa? Ens estaríem uns calarons, perquè com no són espècies molt conegudes, són espècies més barates. Penseu que si tots consumim sempre el mateix, si tots consumim sempre rap, si tots consumim sempre lluç, si tots consumim gamba vermella, al final els preus pugen. Ja sabeu que funciona per la llei de l'oferta i la demanda. I llavors què passa? Que hem de pagar més per això. Si anem a les espècies de temporada, de proximitat, que no tenen intermediaris, i les espècies del moment, el que podem fer és menjar igualment superbé, peixos frescos, peixos de gran qualitat, peixos que són bons però que són desconeguts, i llavors podem pagar una mica menys. I així no hem de hipotecar-nos per fer una compra sostenible i respectuosa, col·laborem amb els pescadors que estan pescant aquestes espècies, que estan preocupats i que estan col·laborant en estudis per així poder continuar pescant i veure què es pot fer perquè no afecti a les captures de tota la resta de coses, si hem de crear tanyacs més selectius, si hem de preservar algunes zones, i així poder continuar pescant molts anys, perquè recordeu que el nostre objectiu sempre és continuar pescant, no més, però sí que millor, i per fer-ho hem d'estar com tots d'acord i poder que preservar i pescar millor, però que vosaltres també col·laboreu amb nosaltres, perquè si al final no ens mengem aquest peix, si al final no comprem peix als pescadors, el que passa és que la pesca desapareixerà i dintre d'uns poquets anys direm que bo allò que em menjava de vacances, quan me n'anava a tal lloc o a tal altre, a Palamós, a Roses, a Tarragona, a Vilanova, a la Ràpida, però ara ja no hi és. O sigui que, jo crec que és una gran alternativa. M'he deixat de dir quines són. Tenim melva, tenim bacoreta, tenim albàcora, tenim alatxa, tenim la letxa, tenim el cranc blau i tal. Llavors, dintre de poc es presentarà una iniciativa, us podrem presentar un receptari superxulo que us dona moltes idees de com cuinar-les. Ja sabeu que nosaltres en els nostres cursos de cuina i en tot sempre acabem presentant-vos aquestes espècies perquè us en pugueu treure profit i alhora revertir en què la pesca continuï. Si us ha agradat aquest contingut, envieu-nos coses, digueu-nos que us agrada, perquè és que ens ajuda moltíssim a continuar. Penseu que estem en temps difícils i que tenim dies complicats i que ens ajuda molt, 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 molt el fet de que ens deieu que si us serveix, si no us serveix, si us agrada, si no ho suportes, ostres, que dius, és que eres plast, és que no expliques aquestes coses. Animeu-me que també, per exemple, a la Sandra sempre li costa molt sortir, a la Núria mai vol sortir, sempre acabo sortint jo, però demaneu-nos que surti, així també jo els apreto. D'acord? Ja sabeu, feu-nos cors, envieu-nos besitos, envieu amics tots aquests vídeos, deixeu-nos comentaris ens encanta, o ho diem, i així podem continuar aquesta tasca. Si voleu saber més sobre les espècies termòfiles, també us podeu escriure i us podem enviar més informació.